En pocs llocs com a Rueda de Jalón és tan evident la diferència que suposa comptar amb aigua o dependre únicament de la pluja. No hi ha cap dubte que l'arit paisatge del seu entorn és francament bonic i no desmereix en absolut davant d'altres de més famosos i dominats pel verd. Podríem dir que a Rueda de Jalón hi havia el paradís musulmà, amb el seu desert a una banda i a l'altra, l'oasi format pel riu i els seus manantials. Per això els àrabs s'hi van sentir com a casa i hi van aixecar el magnífic castell de terra que de mica en mica van diluint les poc freqüents pluges de la zona. L'antiga fàbrica de sucre d'Épila testimonia una llarga tradició industrial. Épila es caracteritza per la torre inacabada de la seva església. El seu patró és Sant Frontonio, que van decapitar a Saragossa i al cap del qual va començar a navegar contracorrent per l'Ebre primer i pel Jalón després, i va arribar fins a Épila, on es va aturar. Ricla ens rep amb la seva vella torre mudèjar. Les restes i runes del passat veuen serenament des de les alçades com un futur canviant corre paral·lel al curs del riu. Riu que s'encaixona fins que, a Paracuellos de la Ribera, torna a obrir-se en una vall dominada per fruiters i ametllers. Aquesta alternança de congostos i valls, més obertes amb fruiters fins on arriba l'aigua i ametllers en el secà, és un paisatge que es va repetint a la zona de l'Estrechuelo, entre Rueda i Morata de Jalón. Des d'allí gairebé es pot observar Calatayud, una ciutat on dues coses criden immediatament l'atenció: les seves torres i el gran castell àrab del segle IX, possiblement el més antic aixecat pels àrabs a la península. En realitat no és un castell, sinó un recinte fortificat format per 5 castells menors. A la part més alta hi ha el castell major, Calatayud en àrab, que dona nom a la ciutat. Dins del nucli urbà destaca especialment la torre octogonal d'estil mudèjar de la Col·legiata de Santa Maria la Mayor, edificada sobre l'antiga mesquita. També hi podem veure la Col·legiata del Sant Sepulcre, el principal temple d'aquest ordre a Espanya i una rèplica del Sant Sepulcre de Jerusalem. L'església de San Pedro de los Francos, amb la seva torre inclinada, de la qual es va eliminar el campanar, perquè el 1840 la reina Isabel II va dormir a l'edifici de davant i la seva inclinació els va fer suposar que representava un perill per a la seva integritat. Darrere Calatayud hi ha la famosa Bilbilis, ciutat natal de Marc Valeri Marcial, sota les ruïnes de la qual passa el Jalón. L'entramat dels seus carrers i la inclinació dels murs i forjats de les seves cases antigues són altres grans atractius de Calatayud. Però, per descomptat, no podem oblidar la Dolores, un mite que ha costat molt assimilar, però que ara es mostra amb orgull. Sobrevolem el camp de golf situat als afores de Calatayud, a la zona més alta de la ciutat. Aquest camp de golf té la peculiaritat que és propietat de l'Ajuntament i, per això, tots els ciutadans poden disfrutar de les seves instal·lacions, ja que no és necessari ser-ne soci per gaudir-ne. Arribem a Alhama de Aragón i els seus coneguts banys termals. Utilitzats ja pels romans, aquests van anomenar la població Aquae Bilbitanorum. Van ser els àrabs els que li donaren la seva denominació actual, Alhama, que vol dir simplement el bany, al-Hammam en àrab. A Alhama, la gran quantitat de termes dona una idea de la riquesa de les seves aigües, no només en qualitat, sinó també en quantitat. Compta amb un luxe gairebé únic a Europa, un llac termal de gairebé 2 hectàrees de superfície, amb l'aigua a 34 graus. Un bany a l'abast de tothom sense necessitat de desplaçar-se fins a Finlàndia o Hongria, on trobem llacs similars.
Seguim el curs del Jalón fins al nucli urbà de Nuévalos, que s'enfila per un vessant i on destaca l'església i la casa consistorial. Es tracta d'una espaiosa plaça presidida per l'estàtua de bronze de mossèn Antonio Colás Sicilia, que va ser l'artífex del subministrament d'aigua a la població mitjançant un túnel que travessa la muntanya per fer-la arribar fins al nucli urbà. Les aigües de l'embassament de la Tranquera es fan servir per regar durant l'estiu la conca del Jalón i per al subministrament d'aigua de boca dels municipis situats entre la seva presa i Calatayud. El 1840, Pablo Muntadas Campeny, un industrial tèxtil català, es va assabentar durant un viatge a Madrid que el Monasterio de Piedra seria subhastat. Coneixedor de la bellesa del lloc, el va adquirir ell. No devia ser una decisió fàcil, ja que, després de la desamortització de Mendizábal, l'amenaça d'excomunió que pesava sobre tots aquells que compressin béns eclesiàstics desamortitzats feia molt difícil la venda d'un patrimoni tan gran. Vint anys més tard, cap al 1860, Juan Federico Muntadas, llicenciat en Filosofia i Lletres, viatger empedreït i amant de la jardineria romàntica, es va fer càrrec del Monasterio de Piedra. La devoció de Juan Federico envers aquell entorn, juntament amb els preceptes del romanticisme aplicats a la jardineria, en què preval la natura en llibertat i que accepta la intervenció humana només per facilitar-ne la seva contemplació, van fer possible el parc del Monasterio de Piedra, que avui tots podem disfrutar. Gràcies a tot això, l'horta dels monjos es va transformar en un parc, al costat del qual es crea un passeig per observar els salts d'aigua. També s'hi introdueixen algunes espècies i es modifica el curs de l'aigua per crear-hi noves cascades. Passem pel costat d'Alagón per arribar a la desembocadura del Jalón, a l'Ebre. És possible que aquí hi hagués el campament de Castra Aèlia, Castellà, on Sertori va tenir el seu campament d'hivern a la guerra contra Pompeu, un important enclavament estratègic per a Roma en el seu intent de controlar el pas de la vall de l'Ebre cap a la meseta pel curs del Jalón, tal com ho explica Tit Livy. L'antic castell de Torres de Castellà es va aixecar l'any 1080 i, segons les cròniques, l'obra va durar 3 mesos. Al seu voltant hi va créixer una rica població. Des del Castellar és fàcil veure altres talaies que dominaven l'escarpa de l'Ebre. Són construccions aixecades amb pedres de guix que, si han sobreviscut, és gràcies a les escasses pluges. L'aeroport més gran de la zona ens indica que ens apropem a la capital de l'Ebre, Saragossa. Una ciutat que l'Ebre i l'Exposició Internacional del 2008, la gran festa de l'aigua a la Terra, han convertit en signe, i on acomiadarem aquest tercer capítol.